Primer dia d'esquí de muntanya, a veure què tal es dona. És un bon exercici per entrenar. I, bueno, doncs per temps no he pogut fer-ho fins ara. O sigui que avui és un bon dia per començar. Fot un vent i fred, però bé. Ahí estamos. I dreamt my perspective was on a dime. Cap a casa i a dinar, que avui és Nadal, o sigui que... Bon Nadal a tothom, eh?